Pep? Això és una eina per empacar farratge. El començament d'aquesta feina era portar la premsa al cobert on hi havia els feixos de fals, del farratge, i la posaven a la vora amunt i una persona estirava els feixos i els anava preparant per posar la premsa. Hi havia un embalador que entrava cap dins, tancaven la porta aquesta, i llavors l'altre embalador, el company, es posava a aquest altre costat i anava donant parts del feix cap dins al companyer. Anava pisonant amb els peus cap baix, i quan la pila d'aquest farratge arribava a arrans de coberta, llavors sortia el que pisonava el farratge, posava això dins al barret, el posaven en aquesta mida, posaven a aquesta altura i ja començaven a premsar. Això són els parpals, els anaven aquesta altra també el posaven igual que l'altre, i llavors anaven premsant. Primer un costat, després l'altre. Anar premsant fins que arribaven a la mida d'aquesta paca, a aquesta altura. El barret és per aquí sota, sí. I quan la premsada estava feta, amb aquestes agulles, això són agulles, hi havia uns alambres fets a mida també. I els anaven passant del darrere cap al davant. Cap al davant. Hi ha 4 fils i tots els passaven igual. I quan hi havia tots els fils passats, amb unes alicates més o menys així, anaven fent les lligades, i quan totes les lligades estaven fetes de la paca, alçaven el barret el posaven d'aquesta forma, alçaven el barret i amb els ganxos treien la paca. I quan havien tret la paca, tornen a començar i així successivament. Que bonica. Tu vas fer aquesta miniatura, on la tens guardada, Joan? On la tens guardada? Ah, no tens guardat, això? Això ho tinc guardat allà al d'allò, al garatge. Al garatge. Ah, perquè és una obra d'art, Que bonica. També ho tinc en fotos, també. Sí. I escolta, com ho podríem dir? Que és una empacadora, com es diu? Sí, una empacadora de farratge. De farratge. I palla. I palla, molt xula. Perquè quan s'havia de fer paques de palla, es feia igual que amb el farratge, però llavors amb aquesta agulla es posava per un cantó i sortia per aquest altre. I feien la del farratge anava travessera i la de palla anava travessera i horitzontal. Molt bé, Molt bé. És xulíssima, Joan, Un aplaudiment, li heu fet l'aplaudiment? Oh. Gràcies. Sí.